Vam anar a fer una caminada i vam buscar escombraries per fer un treball. Escultures i tot. Cadires i rodes. Estàvem caminant per la ruta i al final la vam trobar per allà al camí. Grossa d'un camió. Era tan pesant, no la podíem gairebé ni aixecar. Doncs vam anar a buscar el cotxe de Maisol per carregar-la. I després vam anar amb el José i jo a buscar-la i després vam tornar al col·le. Un cartró de llet. Un personatge. Com? Vaig posar uns quants taps de cartró i un tubo. La meva història, doncs, era d'un robot que venia d'un altre planeta i que visitava la Terra. Que coneix un humà. I? I es fan amics. I? I després estan tot el dia jugant i tot. Acaba bé. Havíem anat a la ruta del ferro i havia trobat una roda d'un camió o d'un tractor i estava darrere d'una senyal i a aquella roda havia fet un cargol que tenia sabates, ulls, tenia els pèls de color groc i vermell i té com una branca i m'havia agradat molt fer el cargol amb el Cesc. I el cargol es diu cargol de roda, perquè està fet de roda. Li havíem fet forat al cargol també, per ficar les sabates, perquè s'enganxi, perquè si no, quan agafem, perquè no es caigui. I li havia ficat ull de lata, o d'un plàstic que ja no me'n recordo, i ja està. Dic, Laura, visc que em demano. Vaig anar a recollir bueno, moltes coses de Candelà i vaig portar-ho aquí al col·le i va venir un artista que es diu Cesc Moera i vam fer activitats amb ell. Doncs aquesta història ho hem fet amb el grup. I he ficat una cosa com un mar i la i pas com que si fossin la boca per menjar peixos petits. I això és com si fossin taps. No, i els taps com si fossin ulls i no és... I després en Cesc ha dit molt bé que ja estava. I ja està. M'ha dit Joan Camilo. Soy un nen, ven a escoltar la història. Via unes males contes, una indústria, un robot, via engegat la tele. A la tele va sortir un cargol. Va sortir un cargol, en Joan, el Tom, van recollir un altaveu. Joan volia dos mascotes, el peix balena, i no van poder-hi. Quan el cargol seia a la muntanya, en Joan i el Tom podríem entrar. I quan t'ha contat el conte, ja s'ha acabat.